La cursa, la final d'una especial reservada per Eguas, es va celebrar el 2 de desembre del 2014 a l'hipòdrom de Son Pardo. L'Egua guanyadora damunt la línia de meta va ser desqualificada per decisió dels comissaris. El conductor, després de reclamar a la Federació Balear de Trot, va interposar dues denúncies davant la Policia Nacional. Una per reclamar la recompensa econòmica de 5.640 euros per haver arribat al primer i una altra per apostes il·legals. En la denúncia assegura tenir proves que alguns comissaris, propietaris de cavalls i fins i tot periodistes especialitzats en trot han teixit una teranyina d'apostes il·legals que superarien els 50.000 euros en algunes carreres. De la investigació se n'ha fet càrrec la unitat de joc de la Policia Nacional i la causa la instrueix el jutjat d'instrucció número 11 de Palma. De moment ja han declarat comissaris, periodistes i alguns membres de la federació. Falta per declarar un comissari francès que era present en la cursa presumptament alterada i que hauria vist com alguns comissaris feien les apostes. De moment la investigació continua en espera de nous interrogatoris. Aquesta setmana també s'ha reactivat per l'aparició de noves proves el cas Cabriol. El Saprona de la Guàrdia Civil investiga el presumpte subministrament de substàncies estimulants antirreglamentàries a cavalls que competeixen a l'hipòdrom de Son Pardo i el de Manacor.